Moltes gràcies, Amparo. Bona vesprada. Em permetiran que este concert de clausura de la meva exposició li dedique a la meva dona Mari, que quasi fa ja un any ens va deixar. Sense ella hauria sigut impossible arribar a complir el meu somni de tota la vida de ser pintor. Bé, a partir d'ahir em queda només ja agrair en primer lloc al Jardí Botànic per haver-me oferit aquesta possibilitat de les dues sales tan magnífiques per a exposar la meva obra. En segon lloc, la col·laboració de l'Ajuntament d'Algemesí. Marta Trenzano, l'alcaldessa i exalumna meva, va estar en la inauguració, i ara en la cloenda tenim l'actuació també del regidor de Cultura, Pere Blanco, així present. Estic molt agraït, per supost. Vicent Josep Escartí, comissari de l'exposició, m'ha tocat per telèfon que li seria molt difícil vindre per un problema de salut en la seva família, en sa mare, en concret. Volia fer-lo impossible per vindre, no sé si aconseguirà. Una llàstima. Dono les gràcies també a Pau Soriano, dissenyador del catàleg, Maria Luisa, Sílvia, Eva, Àlex, Daniel, Vicent Josep Escartí, per la col·laboració en els textos que apareixen en el catàleg. Per supost, a Juan i Toni Jiménez Cerezo, compositors de la peça que van a sentir després, El color del temps i Al fons del mar, incansables com a amics. També Juan ha sigut alumne meu, he tingut aquesta gran sort de tindre aquests alumnes tan bons. Tenia una gran il·lusió en que s'estrenara aquesta obra. Jo ja l'he pogut escoltar en el moment de l'assaig de gravar d'àudio, en el moment de la gravació de l'àudio, i estic a dir que és extraordinària. Anna Albelda, soprano, que també actuarà, també ha sigut alumna meva, cantarà un poema de Daniel Arenas musicat per els germans Cerezo, i, per supost, Amparo Pous. Ja es coneguem, donar un magnífic concert a l'Algemesí en l'anterior exposició meva dedicada al tema del color del temps, les variacions respecte a llum, color del tema tan valencià i tan preciós com és la zona del Parc Natural de l'Albufera, els arrossars, que així en aquesta sala estan representats. També he d'interpretar, després de l'assaig que l'he escoltat abans, la peça dels germans Cerezo, que és extraordinària. I a tots vostès els dono les gràcies per vindre a gaudir d'aquest acte per a mi tan emotiu. Moltíssimes gràcies. Bona vesprada. Hola, bona vesprada, benvinguts. Només recordar-los una cosa, tenen un programa demà de cada una de les peces o poesia que se recitarà en cada moment. Només recordar-los que el concert s'enregistrarà mitjans tècnics acústics, també de vídeo, en definitiva audiovisuals, en caràcter professional. Ho vinc a dir perquè si poden aguantar el que puguen en silenci mentre s'interpreta o se recita, serà ideal. En qualsevol manera, és un concert en directe. Evidentment, pot haver algun ruïdo, no passa res tampoc, però si se pot respectar al màxim, seria lo seu, d'acord? Bé, començarem amb la peça Nubes, composada per el meu germà, Toni Jiménez, i ens explicarà alguna coseta perquè puguin anar a entendre la peça. Gràcies. Bona vesprada. Fa una mica de fred, no? Així, avui estem... Bé, em toca presentar esta peça que he fet d'alguna manera així didàctica i amena. L'estrena de la composició és la primera d'una sèrie de 3 cançons que estic fent. El títol és Nubes, el títol genèric. La peça està dedicada a una gran mestra meua com va ser Marineves Llopi Sánchez. De la mateixa forma que va ser mestra del meu germà, d'Amparo i de la cantant Anna.
L'obra està escrita en un llenguatge neoclàssic, però amb diferents traços impressionistes, on se podran escoltar. L'obra està inspirada en un poemari de nom homònim del meu amic Daniel Arenas Martín, així present. Per a mi la seva poesia és fresca, bucòlica, amb una cadència pausada i sobretot molt musical. Sobre la interpretació d'Amparo Pous i Jan Albelda, només dir-los que admire de tot cor el gran esforç i treball amb el qual han abordat la partitura, de manera passional i sublim, tota una delicatessen per als nostres oïdes. Ara sí, dono pas a Daniel per a que pugui llegir els textos de la cançó i els puguem entendre millor. Gràcies. Bueno, el poemario Nubes es un libro que no está publicado, como tantos míos. Lo que me interesa es la escritura. Después, si se publican o no, me da igual. Esto surgió cuando yo me cambié de Algemesí a Valencia a vivir y entonces cogí el coche, iba todos los días y venía. Me sorprendía el cielo. Fue algo que me impresionó, que fue surgiendo. Yo no pensaba que jamás iba a escribir el tema de nubes, ¿no? Pero así fue. Las nubes eran un espectáculo grandioso que me conmocionaba. Ninguna instalación tan de moda en los museos contemporáneos podía igualar las dimensiones, el cambio continuo, sus significados, la implicación con el pensamiento y el sentimiento humanos. Revivían otros momentos que otras personas habían vivido y representaban a la perfección. La temporalidad de la vida. Era un espectáculo visual que impregnaba de sentimientos mi espíritu y me conmocionaba y me hacían pensar. Voy a leer lo que ha seleccionado Tony. Él ha cogido poemas y los ha juntado, los ha separado o los ha dividido y esto es lo que va a después, vamos a oír a Ana Albelda. Estas nubes blancas manchan jubilosas y en silencio pasan. Estas nubes blancas que arrastran el viento hacia el horizonte, alegres como flores. Pasan y sonríen como hermosas presencias, como cielo cantando que albergará su luz, tacto que jamás olvida la emoción de los cuerpos y sus formas copia, fugitivas. Estas nubes blancas marchan jubilosas hacia el horizonte, alegres como flores, como si la frescura del aire solo fuera aliento, aliento de la muerte. Esas nubes van y vienen jubilosas como agua que flota. Van y vienen, un mar de olas, constantes en su cielo, mareas que desembocan, formas distintas, cuerpos eternamente moviéndose como seres que el viento ni abate ni destruye. En silencio pasan estas nubes blancas como agua que flota desde su ausencia. Hacia el horizonte las veo deslizarse. No saben que se encaminan al mar.
Estas nubes blancas marchan jubilosas hacia la nada y en silencio pasan. Estas nubes blancas que arrastra el viento hacia el horizonte, alegres como flores. Pasan y sonríen como hermosas presencias, como hermosas presencias, como cielo que cantando que albergará su luz, tanto que jamás olvida la emoción de los cuerpos y sus formas copia fugitivas. Estas nubes blancas marchan jubilosas hacia el horizonte, alegres como flores, como si la frescura del aire solo fuera aliento, aliento de la muerte. Esas nubes van y vienen jubilosas, como que flotaban y vienen un mar de olas, van y vienen un mar de olas, van y vienen constantes en su cielo. Van y vienen mareas que desembocan formas distintas, cuerpos que eternamente moviéndose como seres que el viento ni abate ni destruye. En silencio pasan estas nubes blancas como agua que flota desde su ausencia hacia el horizonte. Las veo deslizarse, no saben que se encaminan al mar. Ahora va el tema y variaciones sobre un tema de Pepe Esteve. Y hace como 4 o 5 años, voy a hablar en castellano porque tengo aquí conocidos que son de fuera de la Comunidad Valenciana. Hace como 4 o 5 años, Pepe, que así le llamamos al pintor Esteve Adam, me dijo que iba a hacer una exposición en Algemesí sobre el paisaje de los arrozales y cómo variaba el aspecto a lo largo de las diferentes épocas del año y del día. Me propuso tocar en su día un tema y variaciones de algún compositor clásico, Mozart o Beethoven o algo, y le dije que vale. Pero luego más tarde me lancé, tuve quizás
el atrevimiento de crearlo yo, ¿no? Yo soy sobre todo intérprete, no soy compositora. Les tengo mucho respeto a los compositores. Ellos plasman y escriben correctamente cada nota que se quiere interpretar. Yo soy intérprete, improviso, creo, pero no escribo. Entonces, pero me lancé. Cuando un pintor se enfrenta a pintar, lo que tiene delante es un lienzo en blanco y a partir de ahí lo que hace es combinar los parámetros pictóricos, que yo, como no soy entendida de la pintura, no puedo hablarles qué parámetros son, pero imagino que será la geometría, la forma, el color, el volumen, la composición y muchas más cosas. Pero el músico e intérprete se enfrenta a un lienzo ya pintado, que es la partitura con las notas ya escritas. Por lo tanto, el músico e intérprete lo interpreta. Pero el músico creador o compositor se enfrenta al lienzo en blanco y lo que tiene que hacer es combinar los parámetros musicales, que podemos decir que en música son básicamente 3: melodía, armonía y ritmo. La melodía es aquello que nosotros tarareamos y reconocemos. Cuando queremos cantar una canción, cantamos la melodía y podemos decir que tiene una continuidad horizontal. El otro parámetro, que es la armonía, para explicarlo de una manera más sencilla, digamos que está sujetando esa melodía, es el soporte, es la estructura. Los músicos podemos intuir qué armonía es, pero el que no entiende de música no puede tararear ninguna armonía porque va de manera vertical. Es como aquí vemos que de fuera se ve hay un aspecto, pero está sujeto por una estructura, que son las columnas y todo lo que ello conlleva. Pues eso es la armonía en música. Y por último el ritmo, que no hace falta que diga lo que es. Si yo digo, me encantan los domingos soleados. Aquí hay un ritmo porque se apoya unas sílabas tónicas. Me encantan los domingos soleados. Y todo lenguaje tiene también su ritmo y la música también. Entonces yo a la hora de crear mi tema y variaciones tenía que combinar estos 3 parámetros. Y para el tema se me ocurrió inspirarme en el nombre de Esteve Adam, que lo conocemos todos como Pepe. Y dije, Pepe Esteve. En los países anglosajones no cantan con do, re, mi, fa, sol, la, si, do, sino que al nombre de las notas le llaman por el abecedario. A es la, B, si, C, así sucesivamente. Y si yo les pregunto, ¿qué nota es la letra G? Sol, por ahí han dicho sol, vale. ¿Y la letra E? Mi, vale. Pues si a Pepe Esteve le quitamos las consonantes, ¿qué nos queda? Una melodía de que es el mi, ¿vale? Pues yo ya tengo mi melodía muy original. Tengo solo un parámetro musical, que es el de la melodía, pero me faltan 2 más, que es el ritmo y la armonía. El ritmo, muy fácil, dije Pepe Esteve. Entonces, mi. Vale, pero ahora me falta, digamos, el más importante y el que hace que toda la gente se acuerde de las melodías. Nosotros recordamos las melodías gracias a que internamente estamos pensando en la armonía, aunque eso no lo cantemos. Entonces ahora viene la parte más importante, el soporte. Pues yo ahí voy a pintar mi lienzo y tengo muchas posibilidades. Voy a ver, por ejemplo.
Pues eso son dos maneras de pintar el tema de Pepe Esteve. Pero yo, entre tantas posibilidades, he elegido una y ese va a ser mi tema. Pues ya está, ya tengo el tema y lo que he hecho ha sido intercalar como unos apuntes o improvisaciones, apuntes, ¿no? Que puede ser lo que hacen los pintores cuando toman apuntes del exterior y luego lo perfeccionan y lo pulen en el estudio. Pues yo he metido 7 variaciones, 7 apuntes inspirados en el tema de los arrozales, en un día soleado, en un día de tormenta. Van a percibir también truenos por ahí, van a escuchar el jolgorio y la alegría de los agricultores que hacen chistes y entre el ruido de los tractores. Y van a escuchar quizás algún tema nostálgico de cualquier tiempo pasado fue mejor. ¿Vale? Entre variación y variación escucharemos el tema en contextos, poemas de Daniel Arenas y recitados por el propio Daniel Arenas y Pere Blanco. Gracias. Desde el único reino donde las garzas viven en la orilla, me llega un pensamiento. Trae tu luz. La permisiva distancia derriba los muros del olvido. En los destellos del agua parpadean tus ojos. Son altas las estrellas que precipitan la noche. Las garzas alzan el vuelo por última vez. Intentan retener la luz de este instante sin tiempo. Fiel a la ausencia del día, regresan las olas, asfaltado silencio por el que cruza la tarde. Ningún desvarío ausente destruye la calma. Todo tiene su espacio y lo efímero se hace eterno en la variación infinita de lo único. Y la tarde se fue yendo, lateral, olvidada, perseguida por su sombra. Qué verdad la soledad de estos campos, amanecidos de silencios, con su luz callada, que todo lo acoge. Y no es el aire, es la vida que surge con su ritmo, con esa lentitud maravillosa, con esa claridad
que todo lo elimina, con la honda alegría que vive sin motivo desde el fondo secreto de las cosas. En los bordes de este paisaje, árido y tenaz, pero dulce y sin destino, que se abre a la luz con una inocencia absoluta, circula una promesa, la posibilidad de algo que todavía no reconocemos. Tibieza de la no dicha, proximidad sin tiempo donde aterriza la hora de todos los milagros. Cuando la bruma recoge el pensamiento del abismo del olvido, la luz resbala por los valles, liberando los nombres.
M'encanta, extraordinari. Això és una dana de creativitat. Amparo, no només eres una gran artista, intèrpret, eres una gran compositora, una gran improvisadora i una gran comunicadora. Per favor, un aplaudiment. Bé, me toca explicar una mica la meva peça. La meva peça porta de títol El color del temps, punts suspensius i al fons la mar. Està inspirada en la mateixa obra que he anomenat abans, Amparo. És una exposició que va fer l'Ajuntament d'Algemesí de la pintura de Pepe. Quiero recordar que va ser a principis de l'any 2016, pot ser. A mi me va impressionar molt, molt, i li vaig prometre a Pepe que faria una peça inspirada en aquesta obra. Me va costar una mica perquè porta moltes coses a la vegada i la vaig acabar en el 2018, ja que la vaig en el 2019, va vindre la pandèmia i se parà tot. Bueno, vaig a dir 4 paraules només de com va néixer, què és el que he volgut plasmar, i jo crec que Pepe m'agradaria que eixirà i que m'ajuda una mica, seran 4 paraules, Pepe, per veure si d'alguna manera m'ajuda a explicar la peça. Bé, els quadres de la inspiració són aquells que tenen allà, crec que són 24, aquells més xicotets d'allà, i, bueno, com ha dit molt bé Amparo abans, això està fet des de la muntanyeta de Sants, és un poc la visió de lo que és el pas del temps, no en un mateix punt, però des del mateix puesto, molts punts de vista. Jo, després de veure l'exposició, vaig parlar amb Pep Esteve i li vaig demanar això com se fa, perquè a mi m'ha impressionat aquesta cosa i aquesta cosa. I n'hi ha una sèrie, per ser curt, vaig a resumir-ho molt, però n'hi ha una sèrie de frases que me van impressionar molt. Una d'elles és: per mi pintar és des que agafa el cotxe i jo estic pensant abans d'arribar allà. Pepe, això com s'ha fet? Bueno, en primer lloc, el que vaig a fer ara sí que és una autèntica improvisació. Això no estava preparat, Per tant, estic a grans pincells ara, molt nets, i vaig a tratar d'embrutar-los de color i a veure com quedem. Efectivament, tens una gran il·lusió i quan agafes el cotxe i repasses ja, igual que apareix en el vídeo, la caixa de pintures, a veure si falta algun color, com estan els pincells, tot això ja forma part de l'obra, està clar. Arribar al lloc on vas a pintar, la elecció del tema, un passeig per allí, sense ninguna pressa, i ja tens més o menys en el cap el que vas a fer o el que vols fer. El que passa és que eixirà el que eixirà, no és mai allò que tu penses. Comença per allò del calfament que fem en l'esport, per unes aquarel·les, que hi ha algunes que es poden veure, uns traços molt senzills a l'aquarel·la. L'aquarel·la és molt agradable per a començar unes notes, i quan ja tinc més o menys clar el que ha passat en l'aquarel·la, ja passe a la taula, que són aquelles d'allà que medixen 27 per 35 centímetres, són taules de DM que me va molt bé per a pintar del natural. Aprofita molt el fons, el color marró de la taula, me serveix d'unió en totes les obres, com una harmonia que se manté, i nada, una vegada, com dia un amic meu, la paleta està calenta, la cosa ja és molt fluida i molt bé, i puc fer 1 o 2 apunts i inclús 3. Hi ha alguns que estan datats en el mateix dia i posa l'hora en el que l'he acabat i me queden ganes si ne fas un altre. El segon que fas ja no té el mateix color que el primer, ha canviat ja el celatge, ha canviat la llum i apareix una altra obra. És això més o menys, Juan. Aquesta preparació, i afegeix jo agafar el cotxe i pujar i arribar i mirar, està reflectit en la composició amb un tema que després, evidentment, eixiran una sèrie de variacions. Aquest tema és el següent. Bé, aquest tema que hem tocat és el tema d'inici.
El tema que estem parlant, del rondó, d'inici a composar, és el següent. Disculpa, ho havíem preparat d'una altra manera. Bé, després, una de les coses que jo em va impressionar parlant en Pepe era, a mi, l'exposició me va impressionar molt dins de, si veu la composició del quadre, en quasi tots, el cel té molta importància, molta. De vegades és més de la meitat del quadre. A mi això me va impressionar molt i me cridarà molt l'atenció. El cel va canviant en cada un dels paisatges, va canviant. Hi ha un tema, no del cel, sinó del quadre, on el cel és molt important. Aquest tema, per supost, també vaig variant-lo. El tema és aquest. Molt bé, Amparo, gràcies. I de final, simplement vaig posar una espècie d'introducció, d'interludi i de final amb el tema que Amparo ha tocat al principi, que el podem tornar a escoltar, si volen. Aquest tema simplement és l'envoltori de tota la peça. L'únic que he de dir de la composició que no està feta a l'ús clàssic de lo que seria música inspirada en una exposició. Bé, coneixem molt a Mussorgsky, gran compositor nacionalista rus, que va crear la peça Quadros d'una exposició. Bé, allà fa un tema que serveix de rondó, que és el promenade aquell, que va de quadre a quadre. Cada quadre té una música. No és el cas. El cas és simplement la manera de fer de Pepe, la impressió de la seva obra i els canvis que té mitjançant unes variacions. Ja no m'enrotlle més i espero que els hi agradi. Gràcies.
aplaudiment per a aquest elenco d'artistes, per favor. Gràcies. Bé, doncs no es pot demanar més, No es pot demanar més. Moltíssimes gràcies als que han actuat, als amics i a vostès, per supost. Més content impossible, des de luego. Bona vesprada.